és com era abans, quan hi havia caixes, amb la crisi de primers del segle XXI, provocada pels bancs, al final només van sobreviure els bancs. Toca't els ous. Què eren les caixes? Bueno, les caixes vindrien a ser una mica com els bancs, però feien veure que tenien sentiments. I feien una cosa que es deia obra social. Obra social? Sí, a veure, per exemple, feien exposicions, ajudaven la gent gran, muntaven biblioteques, posaven pisos protegits. Les bajanades, no? Sí, a vegades això. Eren les bajanades de l'estat del benestar. Ara tot allò ens ho mirem de lluny, una mica, Sí. I què és això? Bueno, ja ho ha vist, És la joia del museu, Això és la cigarreta. Sí, això és el 2010, però clar, vosaltres no el veu viure, el tabaco, No, doncs vindria a ser una mica com la metadona que ens xutem ara, però amb fum. Per cert, algú vol un xutet?